L'exvicepresident Joe Biden es fa fort al capdavant de les primàries del Partit Demòcrata després de la celebració del gran dimarts, en què s'ha votat a 6 estats. A falta de tancar l'escrutini a Dakota del Nord i Washington, on els dos candidats estan empatats, Biden s'ha imposat en els altres 4 estats a Bernie Sanders, inclòs a Michigan, el major dels 6 estats convocats i on hi havia 125 delegats en joc. Biden lidera el recompte de delegats amb 823 enfront dels 663 de Sanders. L'Òpera de Los Angeles conclou que les acusacions d'abús sexual contra Plácido Domingo són creïbles. Des que va esclatar l'escàndol, aquesta institució, que el tenor espanyol ha dirigit durant 16 anys fins a l'octubre de l'any passat, ha obert una investigació interna dirigida per un despatx de Mises. El document final indica que les acusacions són creïbles, en part perquè són molt semblants entre elles. Els advocats han entrevistat 44 persones, incloent acusadors, responsables de direcció i membres de la junta directiva. A més, han recopilat prop de 500.000 documents. El mateix acusat, Plácido Domingo, ha cooperat amb la investigació i es va reunir voluntàriament amb els investigadors, negant llavors totes les acusacions. L'exvicepresident Joe Biden es fa fort al capdavant de les primàries del Partit Demòcrata després de la celebració del gran dimarts, en què s'ha votat a 6 estats. A falta de tancar l'escrutini a Dakota del Nord i Washington, on els dos candidats estan empatats, Biden s'ha imposat en els altres 4 estats a Bernie Sanders, inclòs a Michigan, el major dels 6 estats convocats i on hi havia 125 delegats en joc. Biden lidera el recompte de delegats amb 823 enfront dels 663 de Sanders.